Ei, Cadellans, què tal? Com estàs? Doncs bé, estem fent? a la sala petita del Teatre Gaudí. Sí. I què fem? Fem i vot alguna. Lunes 15 de octubre de 2017. 20:42. És una declaració que s'ha de firmar i aquest és el leitmotiv de la funció. Jo soc el policia i el senyor Terrazas l'interrogat. És a dir, que estem parlant d'un interrogatori policial en el context de la situació, a propòsit de la situació política catalana. Necesitamos un testigo fehaciente que acredite la organización en banda criminal de los catalanes insurrectos. Mire, ahora vamos a hablar en castellano antiguo. ¡No me interrumpa, de acuerdo! Y se llama lengua española. I aleshores, a propòsit d'això, el senyor Weber fa aquest interrogatori policial i que, a més, aprofita que no és moco de pavo, per fer tot un repàs dels 40 anys, 4 dècades de democràcia, entre moltes cometes. Un momento, ¿está usted insinuando que la madrugada del 1 de octubre fue el amanecer de los cristales rotos? Exactamente, las cabezas independentistas impactaron contra las porras, se tiraban incolunemente contra los escudos como moscas atraídas en la luz. Com podríem definir el gènere d'aquesta funció? Comèdia absurda. Teatre polític, no accent d'humor, de pinzellades d'humor. Como hablo, le gusta. Quiero saber por qué lo hace. ¿Cómo mueve sus patas? ¿Saben 100 pinos ¿Por qué habla de este modo? Me gustaría ver a usted en un camarote del violín, ¿eh? Comiendo una mierda de menú peor que ya te como. Solta el que paraigües del teatre d'absurd, no? Sí. Te estás ganando una patada en la boca, colega. Escúchame bien, ¿de acuerdo? Este es un estado de derecho. De derechas. I això, Cadellans, quan ho fem això? Quan ho fem? Doncs mira, tots els dimarts. O sigui, hem de dir el què, ara el quan, l'on i el com. i el per què. El com també l'hem dit, no? Què hi ha el com? Sí. Bueno, el com molt bé. Això molt bé, el com és molt bé. Sí. Eso es un poco gafas. Es un traidor. No aguanto más. ¿De acuerdo? No se va. Dimarts i dimecres, tots els dimarts i tots els dimecres, a 2:15 a la sala petita del Teatre Gaudí.